Dilluns passat, dia 5, la Corporació Municipal de Gironella, en sessió plenària ordinària, va aprovar continuar amb la política de congelació de taxes i tributs municipals per a la ciutadania. Així, les ordenances fiscals no tindran cap increment de cara al 2016 que afectin els vilatans. Només hi ha dues modificacions a les mateixes, però que no afecten a la ciutadania de Gironella. D'una banda, hi ha un augment del cost del servei d'aigua que Gironella presta al municipi de Casserres, que passaran a pagar 0,77 cèntims d'euro per cada metre cúbic en comptes del 0,72 que pagaven fins ara. També s'actualitza la taxa d'escombraries que afecta el càmping de Gironella, que fins ara era un 26% inferior a la que s'aplica a la resta de la comarca. Aquest tribut s'ha actualitzat pel volum de deixalles que recullen aquest equipament privat. Aquesta pujada significarà que cada parcel·la del càmping pagui 3,66 euros més a l'any. Aquesta modificació només va tirar endavant amb els vots de Convergència, després que Esquerra Republicana no assumés aquesta modificació. D'altra banda, des de l'Ajuntament de Gironella s'ha comunicat que dimarts vinent comencen les obres de la vorera de Cal Blau, unes obres que preveuen l'adequació dels vorals de la carretera BB-4132 per convertir-los en voreres per vianants, per evitar haver de transitar per les escales que condueixen al centre de la vila. Les obres tenen un cost de 151.000 euros, dels quals 146.000 estan subvencionats per la Diputació de Barcelona i els 5.000 euros restants seran finançats per l'Ajuntament de Gironella. Les obres no s'han pogut dur a terme fins ara, atès que s'ha hagut d'expropiar els terrenys necessaris per construir aquesta vorera, una expropiació que s'ha saldat amb un cost de 14.000 euros per l'Ajuntament. Està previst que els treballs de construcció de la vorera estiguin enllestits abans de Nadal.